Jo crec que els temps estan canviant. Vull pensar que aquest cop sí, que està canviant alguna cosa. Vull pensar que la violència masclista és un dels temes de l'agenda de país. Si us miro a vosaltres, la primera fila, de l'agenda de país. Sobretot, però, vull pensar que és un tema del que se'n parla, del que en parlem. Però encara queda camí per fer i no podem abaixar la guàrdia. No podem fer cap pas enrere, no podem abaixar ni un minut la mirada sobre aquest tema perquè si no recularem. Ho tinc molt clar. I això no només pot passar avui, 25 de novembre, sinó que ha de passar els 365 dies de l'any. Que se'n parli durant tot l'any, que en parlin moltes veus. És necessari perquè ens ajuda a tots i a totes a identificar les violències masclistes, més o menys subtils, les que són visibles, les que no ho són, totes aquelles violències que ens acompanyen des de que naixem a les dones, que ens han fet mal i que ens fan mal. Fa 10 anys, com deia la Joana, que a Catalunya tenim una llei que lluita pels drets de les dones i erradica les violències masclistes. Totes les formes de violències masclistes. Les violacions, les agressions sexuals, l'assetjament, el tràfic, l'explotació de dones, però també els matrimonis forçats o la mutilació genital femenina. Totes aquestes formes. Però amb les lleis no n'hi ha prou. No en tenim prou, com demostren les xifres. Només una dada. Al món, una de cada 3 dones ha patit violència masclista. Comptem-nos, una de cada 3. I potser ens quedem curts. En els darrers mesos, professional i personalment, he pogut conèixer històries de violència que han patit dones per part d'homes i que posen els pèls de punta, us ho asseguro. El que elles m'explicaven, però, no m'era aliè. No m'era aliè. Hi havia alguna cosa en el que explicaven, el que ens deien, que ha surat a l'ambient al llarg de tota la meva vida. Perquè sóc dona i perquè sabia de què parlaven, perquè ho havia vist, perquè ho havia sentit, perquè ho havia intuït. I crec que això ens ha passat una mica a totes. Per exemple, amb el cas de la manada. No perquè ho haguem viscut, sinó perquè sabem de què va això, d'aquesta por de sortir sola i de tornar sola de nit a casa. Fa 7 mesos, el 26 d'abril d'aquest any, l'Audiència de Navarra va fer pública la sentència d'aquest cas, del cas de la manada. Un cas que ha sacsejat consciències, que ha sigut molt mediàtic, però no és l'únic. Aquesta setmana n'hem tingut exemples. I parlem de la justícia, amb sentències, amb condemnes, també condemnes que per moltes i per molts se surten del sentit comú. A casa la seguretat de les dones tampoc està garantida. En el darrer any a Catalunya més de 12.000 dones han presentat denúncia per estar patint violència masclista en l'àmbit de la parella o de l'exparella, en diferents graus, en diferents nivells, però és violència. En el que portem d'any, gairebé mig centenar de dones han estat assassinades per la seva parella o exparella a tot l'Estat, a Espanya, 6 d'elles a Catalunya, però els crims són només la cara més amarga d'una violència masclista que obliga desenes de milers de dones darrere d'aquests assassinats a suportar aquestes situacions, tot i tenir aquesta llei integral contra la violència de gènere que porta 14 anys en vigor però que no acaba amb el problema, perquè necessitem més recursos i més recolzament perquè totes les dones en situació de violència masclista puguin trencar el silenci, és molt important trencar el silenci i que se'n surtin. Necessitem prevenció perquè la violència no sigui una opció vàlida en les relacions de parella. Necessitem recursos per garantir una atenció digna i de qualitat de les dones en situació de violència masclista per la seva total recuperació. No és sortir d'aquella relació i ja estan recuperades, no. A més, necessiten ajuda en el procés de denúncia i en els procediments judicials. Això és bàsic. Necessitem també més professionals especialitzats en l'atenció a filles i fills perquè el futur de casa nostra sigui un país, si ho volem, lliure de violència masclista. Necessitem recursos d'urgència i atenció de qualitat per recolzar aquestes dones en situacions de risc per elles i pels seus fills i filles. I necessitem avançar en la construcció d'un model català d'abordatge de les violències sexuals, amb una visió que sigui integral i amb voluntat d'explicar què són i com se'n pot sortir. Encara hi ha, doncs, molt camí per fer, segurament més del que hem fet. Una dècada després de la llei catalana del dret a les dones per erradicar la violència masclista, estem més decidides que mai, jo crec que us puc incluir, estem més decidits i decidides que mai, dic a vosaltres, als homes, que us incloc, a superar el patriarcat, a que el poder sigui en mans de les dones, a mans iguals, i a no tenir por. Perquè no volem més violència contra les dones, contra cap dona, contra cap nena, perquè tenim dret a ser nenes i dones lliures, perquè volem viure lliures i sense por. I us seguirem cridant tots els dies de l'any
I també cada 25 de novembre, com avui, Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència envers les Dones. Fem. Seguidament expressarem el nostre condol per les dones, fills i filles assassinades aquest últim any amb un minut de silenci i per fer-ho us preguem, autoritats i públic, que us gireu a les càmeres. Iniciem aquest minut de silenci. Per a totes elles, el nostre reconeixement. I ara només resta donar-vos les gràcies per la presència en acte de reconeixement per les dones assassinades i de solidaritat amb les supervivents. Moltes gràcies.